Más Seguros, Más Iguales es un programa formativo que tiene unos objetivos muy concretos relacionados con la mejora de las condiciones y de la coordinación de los equipos de trabajo multidisciplinares que trabajan en un municipio y que tienen algo que ver en materia de actuación, prevención o detección de la violencia de género. El objetivo de hacer este tipo de formaciones en los ayuntamientos, lo más importante, aparte de que consigan una formación básica, general y luego más específica en violencia de género e igualdad, el objetivo es crear equipo. Se ha visto que en muchos municipios empezar al principio un equipo un poco más separado, después cada vez más junto y al final formar un buen equipo coordinado, comunicado, que ya sea de servicios sociales, policía local o centro de salud, estén comunicándose y preguntándose qué está funcionando, qué no està funcionant i què està passant en cada àrea. Les persones que reben la formació el que tindran són uns coneixements que els ajudarà molt a fer el seu treball en millors condicions, però també és la formació i el coneixement de com actuen la resta d'operadors, i això és fonamental. Si no sabem el que fa la resta des del seu lloc de treball, es molt difícil que fem una derivació adecuada. La confianza de los propios equipos es básica, porque si queremos dar confianza tenemos que tener confianza y para eso hay que generar espacios y lugares donde esa confianza se fortalezca. Entonces, si estos equipos anteriormente no se conocían poco, el hecho de sentarles en la misma mesa y de que puedan empezar a trabajar de manera conjunta y de manera coordinada es un beneficio para los propios equipos que toman conciencia de que no están solas, de que no están solos, de que pueden contar con equipos en otras áreas y de que son más fuertes así y pueden dar una respuesta más adecuada, más rápida i més segura. Posarem un exemple molt senzill. Canvia molt que quan una dona va posar una denúncia a la comissaria, per exemple, i ven un maltractament físic, li diguem ara t'acompanyaran en un cotxe policial al centre de salut, que és el que sol fer, i això està ben fet, a que li digues ara un company o companya, si és possible, de paisà, en un cotxe que no siga una patrulla, t'acompanyarà i allí ens estarà esperant Manolo o ens estarà esperant Maite, t'atendran, saben perfectament quina és la teva situació. Clar, això per a la dona és un canvi fonamental, perquè tot el món, quan ens hem vist en la nostra vida en una situació molt complicada i el tracte que ens han donat és que hi ha alguna cosa preparat per al nostre problema, ens relaxem. I aquest relax farà que ella tinga més confiança en el sistema, que estiga menys victimitzada, perquè si no l'estem victimitzant contínuament, i sobretot que a l'hora de prestar declaració i la tranquil·litat que té fa que el seu relat siga més coherent, tinga un recorregut més llarg i no es faci l'error que es fa en moltes ocasions de denunciar el maltractament d'esta nit, sinó que clar, això si aplega al juzgat té unes conseqüències, però si el que aplega al juzgat és el maltractament d'esta nit i tot el relat dels últims 2, 5 o 10 anys, té una altra força.